Benvinguts a una nova edició de La Contraportada, a la sintonia d'Antena Car, la freqüència de l'emissora municipal. Ja sabeu que aquest programa és on la Biblioteca de Roquetes us explica setmana a setmana què és el que podeu trobar-hi a les seves instal·lacions, què és el que ens proposen com a novetats, com a activitats, exposicions, música, en definitiva, tot el que trobareu setmana a setmana a la biblioteca. I avui ens ho ha vingut a explicar el Marc Jornet. Hola, què tal? Molt bon dia, Marc. Hola, molt bon dia. Què tal? Com ha anat l'estiu? Molt bé, molt bé, molt bé. Hem pogut, les piles carregades. Hem pogut descansar, fer les vacances, però també hem pogut aprofitar l'estiu que baixem les activitats a la biblioteca per a poder precisament preparar tot el que ara pues, us presentarem i us explicarem de totes les coses que farem a partir d'ara pues, fins a que torni l'estiu, que ja el trobem a faltar. Tot i que ja estem a la tardor, encara fa bona temperatura. Sí. Veig que portes una samarreta molt xula. Molt xula, blaveta. I avui, Marc, què ens explicaràs? Avui us explicaré, bé, ja ho sabeu, pues, que entre les meves companyes i jo, Begoña, Judit i jo mateix, mos arromanguem, ara no cal que anem de màniga curta encara, però fem tot el que podem i sabem i busquem per a poder preparar activitats per a vosaltres que vinguésseu a la biblioteca i trobéssiu les coses que necessiteu i en el que us poguéssim sorprendre. Pues jo us explicaré una miqueta què he estat preparant aquest estiu per a poder fer a partir d'ara. Ja sabeu que jo m'encarrego normalment de les activitats infantils des de fa 7 anys. Déu-n'hi-do, ja. Des de que vam obrir primer Menxo, la nostra companya Menxo, que ara pues, no pot estar aquí amb nosaltres, però ara continuo jo sol i pues, m'he empescat algunes novetats per a que els contes siguin igual o més xulos. Contes que tindran alguna novetat aquesta nova temporada, aquests contes, Marc? Sí, els canviem una miqueta. No serà només un conte, sinó que l'he volgut vestir una miqueta més. Què he fet? A veure, doncs mira, he desmuntat el conte. Ja saps que a la cuina el que es fa és una deconstrucció dels ingredients, no? Una esferificació dels contes. Una esferificació, agafes tots els ingredients, els desmontes, els barreges d'una altra manera, al final el resultat és el mateix, no? La idea és que hi hagi un bon plat en què pugues distingir els diferents sabors, doncs el que he fet jo és això, com que també m'agrada la cuina, he desmuntat la idea del conte i he fet una fàbrica. Calla. Sí, sí. Si com dirà, és això d'una fàbrica? La fàbrica de contes de Marc, jo mateix, i a través d'esta fàbrica el que vull fer és entendre al públic, siguin grans o siguin petits, perquè els contes no són només per a petits, sinó també són per a grans, els grans que acompanyeu els vostres fills i filles ja n'heu pogut gaudir, que això, fer entendre que abans d'entrar dins d'un conte pues cal seguir unes instruccions, cal tindre clar que aprendrem alguna cosa i que això, mos ensenyarà, este conte mos ensenyarà. Quan acabarem de llegir el conte o de sentir-lo, d'explicar-lo, haurem après alguna cosa. Aquesta és la idea una mica principal. Llavors, per això, pues, m'he fet una fàbrica, ja veureu les fotos que farem esta tarda, després, bueno, quan fessem l'activitat, si veniu a la biblioteca, que us ho recomano, la veureu en directe, i si no, pues, ja sabeu que a través de les xarxes veureu les fotos d'esta fàbrica. És a dir, que tu has fet una fàbrica, el xiquet sí. Era una mica els obreros? No, els obrers, o el treballador seré jo. Tu seràs el treballador. De fet, porto una bata de treballador, ¿vale? És tota una parafernàlia, i els xiquets i les xiquetes i els grans m'ajudaran a això, a deconstruir. El que farem serà agafar els diferents ingredients que formen part d'un conte, ja sigui el paper, les lletres, o sigui, farem una desmuntada total, i a més les idees, els valors, les coses que el conte que explicarem, per exemple, demà, pues, mos expliquen. Pues, si hi ha una mica de por, superació, si hi ha amistat, si hi ha amor, ho escenificarem d'alguna manera, ho ficarem dins de la fàbrica, i farem funcionar la fàbrica. Llavors, hi ha uns ingredients que necessitem per a aquesta fàbrica funcione, doncs que hi hagi silenci, que hi hagi concentració, això és molt, molt, molt important, si no la fàbrica no va. Està parada. Està parada, no va. Una mica de màgia, tindre ganes i estar ben atents per a poder xalar al màxim. I fa falta també un ingredient una mica màgic, que és la música.
perquè gràcies a la música aquesta fàbrica s'engegarà. És una fàbrica que no fa fum, sinó que... És ecològica. És 100% ecològica i acaba després de funcionar, després d'haver-la pogut engegar, gràcies a aquesta concentració i a aquesta música, acaba fent un conte. En tots aquests ingredients que li han posat, surt un conte, l'obrirem i sortirà pues, un conte, un llibre, que després explicaré. És a dir, que quasi faràs màgia. Sí, sí, perquè els contes són màgia, és imaginació, és màgia, i llavors és molt important veure que els xiquets veiguen i que els grans veiguen que hi ha tota una sèrie d'ingredients, que contar un conte a un xiquet no és només agafar, llegir i ja està, sinó que podem aprendre moltes coses, i aquesta és la meva idea, no? Poder-lo desmuntar per entendre què està passant a dins d'aquell conte i després tindre una idea més clara del que ha passat. I aquesta fàbrica de contes, que aquesta tarda de dimecres s'estrenarà a la Biblioteca de Roquetes, suposa que els xiquets i xiquetes ja en comencen a tindre una idea del que estàs preparant. Saps si hi ha una mica d'expectació entre els més petits? Sí, home, jo des de vaig tornar de vacances a meitat setembre i el primer dimecres vaig explicar el conte com ho havia fet fins ara, no? Senzillament explicant-ho, però ja vaig començar a dir, mireu que estic preparant una cosa que serà molt xula, hi haurà una fàbrica, i clar, la setmana passada hi van haver més de 30 xiquets, no? I aquí, què passa? No? A veure la fàbrica. A veure què està passant. No, serà la setmana que ve encara, el dia 1, que serà l'octubre, començarem. Vull dir que sí, hi ha una mica d'expectació i ara pues, en aquesta presentació en primícia mundial que fem des d'Antena Caro, pues, ja s'acabarà de saber i d'agafar una mica este cuquet per a vindre. Perquè dius que en aquesta fàbrica funciona amb música? Sí, funciona amb música. I quina música? Com que a mi m'agrada, a part de la cuina que deia abans, també m'agrada la música, pues, m'agrada cantar i he buscat una cançó que parla de la biblioteca, que parla d'estimar la biblioteca i que la vull anar cantant al llarg de tot aquest curs, diguéssim, no? Des d'aquestes activitats infantils, perquè els xiquets se la vagin aprenent i que ja, pues, de cara a Nadal, jo suposo que ja me la sabrem tots i la cantarem ja en molt de ritme. És una cançó molt, molt guapeta que ens han facilitat, no? Des del Servei de Biblioteques. És una cançó que s'ha encarregat a un grup que es diu La Tresca i la Verdesca, una cançó que es diu Biblioferit, i que jo pues, modestament la canto i la vull transmetre als xiquets i a les xiquetes perquè és molt xula. Què me la cantaràs, Marc? Home, sí, trobes? A veure, espera, deixa'm mirar, que, ai, curiosament, porto una guitarra aquí. Què me dius? Sí. Portes una guitarra? Mira, que t'apareix, sí. Porto una guitarreta aquí perquè no se sap mai. Per si de cas. No se sap mai i encantat de poder-la cantar en exclusiva. Doncs, si us sembla, anem a escoltar aquesta cançó que ens cantarà Marc. Com es diu que es diu aquesta cançó? Se diu Biblioferit. I la canten originalment un grup que es diu La Tresca i la Verdesca. Però en aquesta ocasió amb la versió del Marc Jornet. La meva versió, sí senyor. Tot seguit vaig interpretar una cançó que es diu Biblioferit, que és per a tots aquells que estimeu moltíssim les biblioteques, una cançó que l'ha fet el grup La Tresca i la Verdesca i que ens servirà enguany per acompanyar les activitats infantils de la Biblioteca de Roquetes que tenen lloc tots els dimecres a les 5 de la tarda, a les quals us espero. Per un biblioferit com jo sempre és una sort tenir-te tan a prop. Passar sovint pel teu davant com qui no vol la cosa entrar dissimulant. Ja cau d'orella cantar-te una cançó de fil i de cotó com si fos una rosa. Ai, biblioteca, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi. Ja sé, no sóc un gos, ni un ruc, ni un gall, però sóc tan bon fadrí. Tu m'he fet usuari, ja tinc el carnet, seré com un coet, ja no hi haurà qui em pari. Vindré cada tarda a estar amb tu. T'agafaré en préstec dilluns. Dimarts te vindré a tornar. Dimecres un conte, dijous internet, divendres teatre, dissabte concert. Ai, biblioteca, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casar amb mi. Ja sé, no sóc un gos, ni un ruc, ni un gall, però sóc tan bon fadrí. De tu m'he fet
fet usuari, ja tinc el carnet, seré com un coet, ja no hi haurà qui em pari, vindré cada tarda a estar amb tu. T'agafaré en préstec dilluns, dimarts te vindré a tornar, dimecres un conte, dijous internet, divendres teatre, dissabte concert. Ai, biblioteca, tu que n'ets tan boniqueta, no et voldries casa amb mi. Marc, m'has deixat parat, en aquesta cançó. Ha sonat molt bé, sí. Cantes molt bé i la lletra és xulíssima. La cançó és molt bonica, la veritat és que sí. I tot això és que es podrà escoltar cada setmana en aquesta fàbrica de, sí, de contes? Sí, serà una mica un dels elements que farà funcionar la fàbrica, no? Quan tots anéssim cantant, els aniré ensenyant a poc als xiquets perquè se l'aprenguin, no? Primer la tornada i després suposo que a còpia de setmanes se l'aniran aprenent perquè ja la majoria de xiquets són assidus al conte i si no passa res, que si algú ve de nou pues, li anirem ensenyant igualment i això serà el que farà acabar d'arrencar esta fàbrica i esta petita màgia, no?, a través de la música perquè poguéssim que este conte que hem desmuntat al principi se pugui tornar a muntar i després tot seguit obrim la fàbrica i surt el conte i llavors l'explico, no? I ja, pues, mira, ja fem que la tarda sigui una miqueta més completa, en una miqueta de música i una miqueta de màgia, que és molt, molt important per a fer créixer la imaginació, no? Que és una mica un dels objectius. A més, aquesta cançó té una melodia que s'apega molt, trobo. Sí, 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 la veritat és que han tingut, des del Servei de Biblioteques, no?, de les Ments Pensants de Barcelona, han tingut una bona idea i han encomanat en un grup que té molta traça ha tingut de com posar aquesta cançó que nosaltres pues, l'aprofitem i la fem servir per a animar la biblioteca. Recorda-nos com es titula la cançó. La cançó se diu Biblioferit i Biblioferit. El grup és La Tresca i la Verdesca. Amb la versió de Marc Jornet, sí, de la Biblioteca de Roquetes. Molt bé. Marc, doncs si et sembla, aparques la guitarra per aquí i sí, continuem la nostra contraportada perquè avui tenim moltes coses més per a explicar. Sí. Si vols apartar-te també algun d'estos micros que hem col·locat per... Molt bé. Enregistrar aquesta magnífica interpretació, Marc. Bueno, faràs ficar roja. Bé, Marc, això ja sabeu que serà totes les tardes de dimecres, a les 5, amb els contes, en aquesta ocasió la fàbrica de contes de Marc, però trobem altres coses, no?, a la biblioteca. Sí, però, de fet, no he volgut dir la fàbrica de contes, perquè també em servirà per si algun dia vaig fora de la biblioteca a explicar un conte. Sí, perquè també fas una mica de tourner, no? Pues agafaré la fàbrica, que té una ansa, és portàtil, esta fàbrica, i puc anar pues, a l'escola o allí on siga requerit, jo aniré i podem fer una miqueta este joc de la fàbrica. Però, a més, igual algun dia, en lloc de posar ingredients que siguin de paper i de lletres, pues posem uns altres ingredients i aquell dia, en lloc de fer un conte, pues fem un taller, no? Vull dir, per això no hi ha cap problema. Vull dir que al llarg del curs, a part de contes, anirem fent tallers com els que fem regularment, doncs quan ve Tots Sants o quan ve Nadal, que fem tallers de decoració, doncs així la fàbrica també ens servirà per a algun dia no explicarem conte, com hem anat fent estos anys, i doncs farem un taller o qualsevol altra activitat que ja sabeu que serveix molt per a passar la tarda i perquè els xiquets i xiquetes aprenguin això, a imaginar i també a fer servir les seues mans per a poder fer tallers i coses xules. Perquè els xiquets són una part fonamental de la Biblioteca de Roquetes. De fet, tenen bastantes activitats, moltes d'elles fixes, com per exemple aquesta que ens estàs explicant de la fàbrica de contes i també, per exemple, ara llegeixes tu, on els més petits sí, doncs, van fent aquest hàbit de llegir, no? És molt important, que nosaltres des d'aquí, una de les nostres faenes i que és molt gratificant és poder-los ensenyar això, a llegir, el gust per llegir, a descobrir contes, no? És el que fem en aquestes activitats, senzillament l'únic que volem, si de tots els xiquets que venen doncs, n'hi ha uns quants que s'acostumen a llegir i llegen bé i aprenen molt, doncs, estarem més que satisfets, evidentment.
evidentment, no? Però ho volem fer arribar al màxim de gent possible, doncs per això, doncs, bueno, ens posem a cantar o organitzem aquestes activitats per a fer-los llegir en veu alta, que aprenguen la temor, que aprenguen a pronunciar, a dir bé les comes, eh? Que la Judit, doncs, en això és una bona mestra, no? I ho fem en l'Ara llegis tu, no? Que ja va, de fet va començar dilluns a la tarda i ja tots estan formant tots els grups, enguany tenim més grups que mai fent, fent l'Ara llegeixes tu, o sigui que està funcionant molt, molt i molt bé. I, doncs vaja, en això volem omplir al màxim totes aquestes activitats i no només això, sinó que també des de la biblioteca ens desplacem a les escoles, no? Estem treballant molt conjuntament en les escoles per a això, per a que els xiquets i les xiquetes puguen tindre aquest accés als llibres, no? M'ha dit un tuit, més ben dit, un moixonet, que hi ha molts de xiquetes i xiquetes que t'esperen a l'hora del pati per a que vagis a contar los contes. És a dir, que entre cometes, sacrifiquen l'hora del pati d'anar a jugar per a escoltar-te com els expliques, sí, contes. Un cop al mes, no tots els dies ni totes les setmanes, sinó només un cop al mes, vull dir que és una petita inversió dins del seu món de joc, doncs hi ha molts de xiquets que sacrifiquen el que dius tu, no? No van a jugar al pati, sinó que vaig jo a l'escola, aquí a l'escola de Roquetes, en los de tercer, per a fer això, una activitat que li diem contes al pati. Estem, evidentment, doncs, ja hem parlat abans en les mestres i el que fem és buscar alguns contes, busco contes que els facin pensar. Llavors, doncs, vaig allà, explico el conte, este serà sense fàbrica, perquè si no la millora del pati ens passa volant. Muntant la fàbrica i desmuntant. I en aquest sentit la meva intenció és que els xiquets, després d'explicar-los el conte, doncs els faig pensar, parlem una miqueta de que doncs, ja busco contes que ajuden molt a reflexionar, que surtin temes que no es tracten normalment i que després o els faig buscar un final alternatiu o parlem, o sigui, dono veu a que ells doncs, puguen comentar què ha passat allí, no? Si hi ha hagut una baralla, doncs, per què ha passat, com se resol, com se pot resoldre, i així, la veritat és que ens passaríem una hora, sí. Perquè toca el timbre del pati i estem allí encara parlant i encara hi ha gent que no ha pogut dir la seva, no? Vull dir que està molt bé, aquestes activitats per a fer-los participar, no? I per a fer-los reflexionar, la veritat és que són molt enriquidores per a ells, però també per a mi, Activitats per als més petits que se fan des de la biblioteca de Roquetes, però els grans també tenen activitats. No, Marc, no tot és per als petits. No, els grans també, i de fet, doncs, ara que comença l'octubre, ja començarem a tota pastilla totes les activitats, com són les converses en anglès. Ja Begoña us ho explica la setmana passada més en detall tot això, però demà, dijous, ja comencen les converses en anglès a les 7 de la tarda. La conductora de les converses serà Bàrbara i ella us proposarà temes de conversa i us facilitarà una miqueta doncs, el vocabulari o la manera de com parlar una miqueta millor en anglès. No és cap curs, sinó senzillament és aprendre a parlar, que és una de les mancances que té l'ensenyament en anglès en general al nostre país. El mateix passa amb les converses en francès, que començaran la setmana que ve, dimarts dia 7 a les 7 de la tarda, amb l'Alícia, que ja ho va fer l'any passat, i és exactament el mateix, parlar en francès. I també una cosa nova que oferim enguany és l'Espai Lletres, que dona suport a la gent que té una mica de dificultat en poder escriure català. Què passa? Pues que ara la generació de gent més gran han vingut aquí a la biblioteca, per exemple, a aprendre en els tallers de xarxes socials, que també començaran ben aviat, ja tenim algun grup ple, o sigui que ja està, això també està en marxa, doncs aquests usuaris ens han dit, oh, és que jo ara doncs, he d'escriure al Facebook o un correu electrònic, i clar, jo no sé gaire català, perquè jo a mi no me'n van ensenyar a l'escola. Doncs aquí estem, nosaltres, no? Suplirem esta mancança que hem detectat i doncs, donarem una mica de suport a... Doncs, una mica doncs, les ves altes i les ves baixes, els accents, tampoc seran unes classes de català per a presentar-te a cap nivell, però que tu pugues escriure al Facebook o a les xarxes socials sense fer tantes faltes. No? És a dir, el vocabulari que utilitzen normalment per comunicar-vos... Sí, exacte. Saber escriure'l perfectament. Que si li fiques a ton fill o a ta filla al Facebook hem anat a buscar rovellons, doncs que rovellons ho fiquéssim en B baixa i que hem anat doncs ho fiquéssim en una H i no, així, no? Perquè no mos trobéssim estos disbarats. Tots estos dubtes que a vegades sí. Fins i tot se mos presenten, que no te'n recordes. Ara sí, no sí. Recordo si era en B alta, en B baixa. La biblioteca, en este cas. Doncs, si l'accent anava per aquí, per allà. Com a casa del coneixement i dels llibres, doncs farem una miqueta aquesta funció per ajudar-los
a rectificar aquestes cosetes, que sempre va bé, no? I tot això, com dius, per a escriure, per a comunicar-nos en aquest vocabulari, sí, que normalment diem, i utilitzant aquestes xarxes socials. Exacte, sí, sí. Vull dir, no són... També tenim un taller de xarxes socials a la biblioteca. El taller, sí, sí, que ja l'hem vingut fent els dos últims anys, que funciona bé, ja tenim ja el primer grup, ja està complet. És a dir, que allí tracteu el correu electrònic, sí, el Facebook, el Twitter, molt totes bé, aquestes xarxes que... Expliquem com se pot crear un compte de correu electrònic si encara no en tenim, i a navegar una miqueta pel Facebook, per aquestes xarxes i pel Twitter, que nosaltres també ens hem d'anar ficant al dia, perquè de cop i volta l'obres i trobes que te l'han canviat tot. Aquell botó que estava aquí ja no està, no? Però bé, per a la gent, molts dels usuaris són gent gran que no han tocat massa l'ordinador, també els va molt bé, perquè aprenen a familiaritzar-se en l'ordinador, i és que cada vegada s'han de fer més coses així, i els viatges de l'inserso també s'han de demanar per l'ordinador. I s'ha d'estar al dia, enviar missatges i contestant correus. Clar. I després una altra de les activitats d'aquesta nova temporada, la Biblioteca de Roquetes, que precisament se comença el dia 7 d'octubre, sí, el pròxim dimarts, es diu Code Club. És el Code Club, sí. I això del Code Club què és? Una activitat externa, aquesta no la fem nosaltres, aquesta ens arriba també des del Servei de Biblioteques, als quals els agraïm aquest suport que donen a les biblioteques, com no. Comença el dia 7, serà només en dimarts, fins al 16 de desembre, per les tardes, és 5:15 a 7:15. Això és per a una franja d'edat molt concreta, de xiquets i xiquetes de 10 a 12 anys, i el que fan és explicar-los com se fan els jocs, com se programen els jocs, aquests jocs que es passen el dia jugant, pues, explicar-los. Llavors, a través d'aquesta activitat, el que es fa és ensenyar a aquests xiquets a preparar això, en aquest cas la programació d'un joc. Llavors això implica una feina prèvia de poder planificar que és tot el que necessites, tots els elements, com ho has de fer, donar-li les ordres a l'ordinador, se fa servir un programari senzill que ells puguen entendre, però que els va molt bé per a tots aquells que els agrada molt, molt l'ordinador, doncs veuen com són els budells, per dir-ho d'una manera, d'un joc, d'aquests jocs que es fan servir tots els dies. Llavors, a través d'aquest personal que és especialitzat en informàtica, vindran a ensenyar-los a aquests nois i noies que tenen molt, molt d'interès en veure com funciona això. Els ajudarà molt, i ja et dic, no? A més de veure com funciona, doncs els ajuda molt a planificar-se les faenes, que això és una cosa que a vegades van molt perduts perquè no es planifiquen. No? Llavors, jugant, aprenent. A través d'aquest joc i de fer-ne un de nou, doncs poden saber això, fer les coses per parts, primer una cosa, després l'altra, perquè a l'ordinador li has de dir les coses d'una manera senzilla, primer això, després allò, i això també t'ajuda tu a la teva vida diària, a organitzar-te. Activitats que trobareu a la Biblioteca de Roquetes en aquesta ocasió per als petits, en aquest Code Club, i parlem ara de xerrades, perquè també a la biblioteca trobeu diferents xerrades. Precisament aquest divendres ja n'hi ha, sí, una de preparada. Divendres, dia 3, a les 7:30 de la tarda, tenim una xerrada sobre voluntariat i acords de custòdia a les Terres de l'Ebre. Això ho organitza l'entitat Gubiana dels Ports, i ens parlarà sobre això, com podem, a través del voluntariat i en aquests acords de custòdia, no, que és agafar una zona protegida del nostre entorn i fer-te tu una mica el protector d'aquella zona i anar regularment a fer tasques de neteja o de protegir-la, aquests espais naturals tan rics i tan bonics que tenim al nostre voltant. Ells ens explicaran com poder-te fer voluntari i com funciona tot això dels acords de custòdia a les nostres terres. Això serà, com diem, divendres a les 7:30. I encara parlant de més activitats, com diem, si et sembla, Marc, ara repassem activitats a les escoles de Roquetes i Raval de Cristo. Sí. Fer-nos memòria. Abans parlàvem dels contes al pati, però a més, doncs, des de la biblioteca anem a les escoles a fer cagar el tió, quan ve Nadal, organitzem una activitat, explico algun conte i fem cagar el tió als alumnes des de P3 fins a segon, que són molts, i tots alhora, vull dir que és molt divertit i ens ho passem molt bé. També una altra activitat nova d'enguany és, este ja és de l'any passat, ja es feia l'any passat, es diu Contes en Públic. Els alumnes de quart de l'escola de Roquetes se preparen un conte en uns dibuixos, a través d'una presentació de PowerPoint. Ells venen un dia a la biblioteca, ells se l'han preparat, ho han explicat a l'escola, i venen un dia aquí, en el públic de les activitats del dimecres, expliquen el seu conte i també aprenent a perdre la temor de parlar en públic. Això està molt bé, els ajuda molt.
Llavors també tindrem els alumnes de 5è i 6è que s'han llegit algun llibre, això ja serà de cara a final de curs, però vindran aquí a la biblioteca, parlarem d'este llibre. L'any passat, el curs passat, vam parlar del Jerónimo Stilton i de l'Odissea, i després van vindre aquí a la ràdio i ells també, uns representants de la classe, ens van explicar tots els seus personatges, tot el que havien après de la lectura. I això també ha sigut una activitat molt enriquidora, els ha agradat moltíssim, sobretot sortir a la ràdio, Sí, sí, sí. Passarem pipa. Siguen. I després també anirem a fer un conte, construirem un conte nou a través d'algunes idees. Això serà per a que aprenguin la introducció, el nus i el desenllaç, no? Com funciona un conte, com l'hem d'acabar, i ne farem contes nous, i vés a saber si ens serviran per a poder-los explicar aquí a la biblioteca. Després això farem en alumnes de tercer i de quart. També per als de sisè, un dia vindran aquí a la biblioteca a aprendre a buscar informació, els ensenyarem a discriminar la informació bona de la que no ho és, perquè a internet fiques al Google qualsevol cosa i pots trobar coses que són veritat i coses que no. Pues des d'aquí, des de la biblioteca, que una de les nostres feines és esta també, els ensenyarem a com buscar, perquè clar, a partir de sisè ja van a l'ESO i han de fer treballs i necessiten saber moure's per internet d'una manera segura i eficaç, no? Això també és una activitat nova que plantegem des de la biblioteca en conjunt amb l'escola. I després també per als petits, un dia vindran a la biblioteca, els farem el carnet, els que no en tinguin, i els ensenyarem als de P5 com funciona això del préstec, que l'agafes un llibre, l'has de tornar per a fer-los també agafar este hàbit, i que des de l'escola també... Vaja, que esteu fent cantera de nous usuaris de la biblioteca. Sí, sí. I els contacontes que vaig a fer, els de parvulari, tant a l'escola d'aquí de Roquetes, com la de la Raval de Cristo, com la de l'escola de Sant Llàtzer, perquè ja estem travessant fronteres des de la biblioteca, i ara en la fàbrica també m'anirà molt bé per a poder compartir tots aquests contes en les escoles, que també fan una molt bona feina. Marc, ens queden aproximadament 2 minuts per acabar el programa. Molt bé. Alguna cosa més per a comentar-nos? Mira, us avanço un projecte en col·laboració amb les escoles que farem, que és que sortirem per la tele. Feu un salto de la ràdio a la tele. Sí, sí, sí. No pots parar. Des del Servei de Biblioteques d'aquí de les Terres de l'Ebre i els Centres de Recursos Pedagògics s'han posat d'acord un projecte que es diu Teleteca, i és per a donar visualització perquè la gent veiga què estem fent a les biblioteques, tant les biblioteques públiques com a les biblioteques escolars de totes les Terres de l'Ebre. Cada setmana se farà un programa a Canal Terres de l'Ebre, des del qual explicarem què estem fent a les biblioteques en conjunt a les escoles, i un dia anirem, ens tocarà anar un dia a los de la Raval i l'altre en los de Roquetes, la classe que es triarà, anirem a la tele i farem l'activitat que fem normalment, una d'estes que us he explicat, la farem allà al plató perquè la gent vegi com s'està treballant a les biblioteques, que es fa una feina molt important i que de vegades no se veu, i a través d'aquí ens donarem visibilitat. Però això jo us ho explicarem perquè serà ja de cara al 2015, ¿vale? I totes aquestes coses que es fan a la biblioteca de Roquetes ho podeu escoltar cada dimecres aquí a la nostra contraportada. Avui en Marc Jornet. Marc, gràcies per haver vingut, que tinguéssim molt bona temporada i que aquesta tarda la inauguració d'aquesta fàbrica de contes vagi molt bé. Us espero tots a la fàbrica. Adéu, bon dia. Adéu.